Manolo Garrido conversa amb gent de la Llacuna. Soc el Carles Muñiz Pérez, tinc 48 anys, vaig néixer a Vilanova i la Geltrú, soc prevere i aquesta conversa la fem a l'església de Santa Maria de la Llacuna. Soc gent de la Llacuna. Carles, vostè de petit pensava que acabaria vestint una sotana, per dir-ho d'una manera més convencional? No, de petit no era un pensament que jo hagués tingut, no, de petit no. Hi ha alguna vinculació amb la família, alguna relació? No, a la meva família, ni per la part de pare ni per la part de mare, no hi ha familiars, allò que hagin estat religioses o preveres, no n'hi ha cap. Jo m'agrada definir-me com som una família o érem una família castellana catòlica, no? Culturalment, i per tant hi havia una forta preocupació per el compliment, però sense més, no? Sense que afectés més a la vida. I això d'acostar-se a la religió es fa de poc a poc? Cada dia una miqueta més, agafa una carretera de la vida, un carreró, una carretera secundària, una autovia, una autopista? En aquest compliment, en aquest anar fent el que toca fer, a mi a casa meva doncs em van fer la comunió, també que anés a la catequesis de confirmació i a confirmar-me com a adolescent, i és en aquell moment on jo em trobo una parròquia on a mi se'm proposa, on a mi se m'ofereix superar aquest compliment i preguntar-me si això de Déu em pot ajudar a ser una persona amb una vida amb sentit. No? I hi hauria un origen de no, tu has d'anar a la parròquia, tu has de confirmar-te mentre sí. Que visquis en aquesta casa, i allò va ser un espai per mi de descoberta d'altres coses, no? I va ser on jo a poc doncs vaig anar fent aquest camí, no? La primera aproximació, quants anys tenia, més o menys? O sigui, aquesta de la, de la confirmació, jo deuria fer segon d'FP, per tant, deuria tenir 13, 14... Però vostè ja veia que aquest camí ja li agradava o encara estava massa nebulós? No, encara no hi era ni present. Jo era xaval normal de Vilanova, participant en les coses, i però la parròquia era una cosa complementària, sí, no? Era un element. És cert que hi havia a la meva família, jo tinc cosins més grans que jo que feien vida a la parròquia, no? Però era, insisteixo, i no en negatiu, sinó descriptiu, era una religiositat doncs, que era important. El diumenge de Rams doncs, anaven a la Palma, o per Nadal anar a la missa del Gai, però jo no tinc record d'anar cada diumenge a missa, per exemple. No? Eren moments puntuals, o la festa de Sant Antoni, que a Vilanova és la festa major d'hivern, doncs jo recordo anar a veure els Tres Tombs, però no anar a missa, no? Aquesta cosa més cultural, més, però hi havia alguns moments on sí que calia aquesta presència. I llavors hi ha un moment en la meva vida on jo dic, no, doncs jo vull refiar-me d'aquest ser creient, no? O d'això que m'estan dient aquestes persones aquí a la parròquia, doncs jo em sembla que això a mi em farà bé. M'explica que vostè va estar treballant a la Fundació Joan Mendoza i Roig. El Joan Mendoza i Roig és un dels impulsors del cooperativisme a Catalunya als anys 30, que va tenir que fugir després de la, sí, de la Guerra Civil, i mirava l'altre dia la informació i va estar a Mèxic, no? Va morir a Mèxic. Sí, a Mèxic va morir. Aquesta feina que té vostè a la Fundació li va acostar a la religió? Sí, primer perquè treballar suposa responsabilitat, no? I per tant, jo cert que acompanyava el meu pare a la feina, el meu pare era policia i guixaire. Policia i guixaire? Sí, perquè per mantenir la família no n'hi havia prou amb el sou de policia o de guixaire, i llavors, sí, el meu pare anava fent les dues feines, i llavors jo acompanyava el meu pare amb la feina de guixaire, però no deixava de ser el fill del jefe, i per tant no era de la mateixa manera. Llavors, aquest fet d'anar a treballar, aquesta responsabilitat, això ajuda a la maduresa com a persona, no? I dir, escolta, en un moment, això, aquest, sí, són com graus que ajuden a dir, això va en sèrio, el tema de treballar. Jo a la feina també em trobo persones creients, o sigui, gent que sense anar a la parròquia però es defineixen com a creients. I sobretot em trobo persones que volen viure amb sentit.
Sí, el tema és, jo en aquell moment tenia, jo el primer contracte laboral van haver de venir els meus pares, perquè jo encara no tenia 18 anys, jo com sóc del desembre, doncs sempre vaig una mica més tard, no? Llavors, jo allà també em vaig trobar a persones que, amb tots els efectes, igual que jo, però que tenien voluntat de viure amb sentit. Jo em trobo a la parròquia que se'm proposa una fe que vol il·luminar, que vol ajudar a donar sentit a la vida i, per tant, demana una vida d'una determinada manera, no es pot viure de qualsevol manera, i em trobo en un lloc de treball on, ostres, es presenta, per exemple, un model d'economia amb sentit, no? I, ostres, no. I per tant, a mi em va fer bé, no? Que eren peces que s'anaven ajuntant, anaven encaixant i mostraven un horitzó amb sentit. No? Li va sensibilitzar més encara? Això va ajudar, això va sumar a aquesta sensibilitat, sí, indubtablement. Clar, i el seu calendari vital, per dir d'una manera, arribem al setembre del 97. Del 97. Se'n recorda perfectament, sí, no? Sí, me'n recordo molt bé. Clar, vostè entra al seminari, prendre aquesta decisió de canvi de vida radical, absolut, això va ser també un procés? Això va ser un procés, sí. Llarg? Llarg, sí. Llarg. Mira, els meus formadors, són els capellans que hi ha al seminari que ens acompanyen en aquest procés. El meu formador en aquell moment era el Salvador Bacardit i ell s'enfadava amb mi perquè jo, quan ells arribava a l'estiu i deien, bueno, al setembre ens tornem a trobar, no? I jo deia, no? Jo estic en un procés de discerniment, no? De pensar-m'ho, a veure... Jo agraeixo moltíssim que tant abans d'anar al seminari pròpiament, com els anys de seminari, amb les dificultats, però a mi van ser molt respectuosos i jo l'experiència de procés, de donar-me temps a pensar-ho, el que això significa, a prendre consciència de les meves limitacions, de les meves dificultats, Carles, seràs capaç? Això va en sèrio. Jo, per exemple, una cosa que no volia i no vull és anar a mitges. O sigui, accepto les meves debilitats i els meus pecats i els meus límits. Però allò de la consciència de fer dobles vides i això no pot ser. No? I per tant, vinga, no? A on t'estàs ficant? No? T'estàs ficant, pues vinga, no? anem a fer això. I jo, els primers anys de seminari, els tres primers cursos, segur que un procés un respecte fort cap a les meves conviccions i... Escolta una cosa, i aquest procés, o sigui, quan arriba aquesta convicció, aquesta decisió, és una decisió compartida, és una decisió, ho consulta amb el coixí, o la família té alguna cosa a veure, o sigui, hi ha un procés de discussió, de compartir aquesta reflexió, però clar, no és allò que diguis, vaig a treballar a la SEAT. Això que et deia, Manolo, que jo intento, abans d'aquest setembre del 97 que jo entro al seminari, el setembre d'abans, jo ho comunico a la meva família. I què tal? Jo ho dic als meus pares, a les meves germanes i ho dic al meu cercle més íntim d'amics, no? On en aquest cercle d'amics hi ha de tot també, no? Però jo els dic, mireu, jo aquest any serà un any encara treballant, vivint aquí a Vilanova i la Geltrú, però on intentaré doncs rumiar amb més força si jo el setembre que ve d'entrar al seminari o no. De tal manera que jo penso que el que els vegi és si no hi ha cap cosa estranya, jo, el meu pensament és el setembre que ve entrar al seminari, però aquest curs que ara comencem és per pensar-hi. No? Al setembre, a les parròquies de Vilanova i la Geltrú anem de romeria a Montserrat. ¿Vale? I llavors jo recordo allà a l'església que li vaig dir a la Mare de Déu, bueno, ajuda'm a trobar les paraules, no?, per poder-ho dir als de casa i no sé què. No? Bueno, llavors, jo els de casa, que estaven allà a Montserrat, els vaig dir, escolta'm, avui quan tornem de la romeria us he de dir una cosa sopant. No? I llavors, o sigui, de les meves tres germanes, la més petita encara era massa petita i ella ja estava dormint. No? Llavors jo els vaig dir als meus pares i a les meves dues germanes, llavors el meu pare va quedar en silenci, la meva mare va plorar i les meves germanes van riure. I llavors jo a l'endemà o durant aquella setmana a la meva germana petita la vaig anar a buscar a l'escola i abans d'anar a casa vam dir, no, seguim aquí un moment i llavors li vaig intentar explicar el que això significava o... Sí, no? I llavors el fet de verbalitzar-ho també va permetre que a poc
en diversos moments al llarg de l'any, doncs poguéssim parlar sobre això, no? També és cert que el capellà que hi havia a la parròquia de Vilanova, ell també va fer una feina d'acompanyar els meus pares, no? Si ma mare ho escolta també potser, però per exemple, què significa que el teu fill se'n va al seminari, no? I clar, buscant referents, pregunten, eren gent molt més gran, no? I llavors, per exemple, que si té a preparar els llençols, les tovalloles, que s'ha de ser diferent, no? Fins i tot... coses domèstiques. No? Aquesta cosa de la vestimenta, no? Llavors, doncs, en aquest procés, no? Jo també he anat fent les meves opcions, però també reconeixo que la gent del voltant... li va ajudar. Sí, ells també van ajudar, sí, sí, sí. I de desvariar dubtes, clar, perquè jo en aquell any, clar, Vilanova, que si Nadal, que si Carnaval, que tot amb normalitat. Parlava vostè de la reacció plural de la seva família, el seu pare, la seva mare, les seves germanes i els amics. Perquè els amics van dir, ja era hora, tio, ja era hora. Era una situació que ja es rumiava, no? Es pensava, no? Sí, clar, perquè la possibilitat de ser prevere és en un procés, o sigui, hi ha una prèvia, que és que aquest amic nostre és creient, no? I aleshores... no va haver cap sorpresa, per dir-ho d'una manera. No. I curiosament, si hi va haver-hi més sorpresa va ser entre els amics creients, entre els amics que compartíem la parròquia, entre aquests potser algú, ostres... potser perquè ells tenien més coneixement del que significava ser prevere. Deien, carra, segur? Vaig dedicar un temps a pensar-hi en això, no? Però els amics no creients, jo, ja era hora, tio, vinga. Perquè vostè ha estat al seminari? El procés formal és un any que diem d'introductori, 5 anys, o sigui, 6, sí? I en el 7è és quan comencen a haver-hi les ordenacions, primer de diaca i després de prevere. O sigui, això seria el procés formal. Quan estava vostè al seminari, sense entrar en qüestions més personals, li va sorprendre alguna cosa especialment, però li va costar adaptar-se a aquest plantejament vital de contemplació, de reflexió, de pensar, de compartir qüestions, de replantejar tantes i tantes coses? Intento respondre, però per mi la gran sorpresa va ser que no tothom creia com jo crec. Per mi aquesta va ser la gran sorpresa. Però què estàs dient? Què estàs fent? No? O sigui, coses que per mi, i aquesta és una gran dificultat, però és la gran riquesa del seminari, com de les nostres parròquies, que poder descobrir que no tothom creu com jo crec. No? Això per mi va ser la gran sorpresa. I llavors, després, en el seminari, com ara també, les expressions més institucionals a mi em costen més. L'Església, sobretot, hem de ser... som una manera de viure, no?, de ser en el món, però també som una institució, no? I aleshores tota aquesta dimensió més institucional, de donar una imatge cap enfora, a mi això, que en algun moment del seminari es va accentuar molt, a mi això em dificultava més. Per mi això era una dificultat més gran. Complement de la formació a Piera, Mataró, Capellades. O sigui, sí. Tres poblacions, sí. Similars i diferents. I diferents, sí, sí. O sigui, la qüestió és, en el procés de formació que diem, hi ha una part d'estudis reglats, diríem, i després ja tot un temps, o sigui, i en paral·lel han d'haver-hi experiències no només d'estudis intel·lectuals, sinó de vida, no? Que tu facis la idea de què vol dir viure en una rectoria, què vol dir estar en una parròquia que ja no és la teva, no? I llavors, aquesta segona part és el que diem la formació pastoral i és el que jo vaig fer a Piera, Mataró i Capellades. I després, el procés d'ordenament. Deia vostè que el procés és diaca, primer? Sí, nosaltres participem d'un sacrament que se li diu el sacrament de l'orde, que té 3 graus, l'episcopat, els bisbes, el diaconat, els diaques i els preveres, els capellans o mossens, els sacerdots. Llavors, en el procés, en el nostre, de l'Església Llatina, occidental, a nosaltres primer ens ordenen diaques, accedim al sacrament de l'orde a través del diaconat, que també és cert que és el dia que nosaltres fem els compromisos de vida, del celibat, de la pobresa, de l'obediència, i després d'un temps prudent,
som ordenats preveres, eh? aquest seria el procés. I potser després bisbes serem, alguns d'entre nosaltres hem de ser ordenats bisbes. Clar, vostè ara és, des de l'any 2003 és prevera, correcte? Sí. I ha estat al Prat del Llobregat? Vaig estar a Capellades i al Prat. I ara està a Piera i la Llacuna. El Prat del Llobregat és una població metropolitana que té unes característiques que tenen poc o res a veure amb la Llacuna o amb Piera, que és un ambient més rural, més enllà de la dimensió. Com passa un de feligresos, inquietuds, preocupacions que són diferents al Prat de Llobregat a una població de característiques com la Llacuna? En el meu cas particular, és cert que jo sabia on venia. Aquest fet que durant el temps de seminari jo hagués estat a Piera, jo aquí a la Llacuna havia vingut, havia vingut a mossèn Joan, havia vingut aquí a celebracions, a conviure, la plaça de la Llacuna era una plaça coneguda, no? I reconeguda i estimada, no? I desitjada, aquesta plaça. I per tant, en el meu cas particular, el meu procés, doncs, això ho facilitava. Després, jo m'he d'estimar allà on sóc enviat, no? I anar amb aquesta actitud ajuda a moltes coses. Jo personalment, quan sé que l'estiu abans de venir aquí, jo aquell estiu, cada setmana hi havia un dia que el passava aquí. O sigui, jo quedava amb mossèn Ramon, el capellà que tenia aleshores tot això, i jo al seu costat, mira Carles, avui anem a visitar la zona de la Llacuna, doncs tingues en compte això. Mira Carles, ara avui anem a la zona de Vallbona, tingues en compte això, no? Aquest acompanyar-nos també entre nosaltres, entre els preveres, no? Això també és una cosa enriquidora de poder fer aquests traspassos, no? Llavors, no només hi havia la memòria que jo tenia, no només venia la meva predisposició d'estimar-me això on jo sóc enviat, sinó també aquest traspàs, no? que jo estic content. Clar, vostè ve a la Llacuna, aquí havia estat el mossèn Joan, amb un predicamento, per dir d'una manera, molt estès entre el conjunt del poble, més enllà de que si fos creient o no fos creient. Això pesa d'alguna manera? Sí. Això pesa sobretot de mossèn Joan i d'una manera de ser de la parròquia. O sigui, a mi i a la meva, i a la nostra generació, no? Ens toca transcorre aquest camí d'una església diferent, o sigui, d'una presència diferent aquí a la Llacuna, no? A totes aquestes parròquies de la Noia Sud, de les que jo tinc l'encàrrec, clar, es nota molt la presència permanent del prevere. Això va dibuixar un tipus de parròquia, però aquí i allà tot arreu, la no presència permanent del prevere dibuixa una parròquia diferent, i el que hem de decidir és si volem recórrer aquest camí o no. Vostè, per la seva experiència, aposta per aquest model d'ara o hem de recuperar? No, jo penso que encara hem de caminar més. Encara que tinguéssim 3.000 preveres, el protagonisme ha de ser de la comunitat cristiana i no del prevere. I el prevere hem d'estar al servei de la comunitat i del poble, eh? Perquè el prevere no és només, o sigui, no s'entén només per a la comunitat cristiana, sinó que és per tot el poble, és per a tothom. I per tant, al moment actual, amb patiments, però ho llegeixo com un signe del temps. O sigui, jo penso que Déu ens està parlant i ens està dient que el baptisme és el que dona identitat al cristià, a la cristiana, i que necessitem enfortir les nostres comunitats cristianes. Això també té vinculació, Carles, amb la formació, perquè vostè va estar estudiant filosofia, teologia, i fa estudis d'educació social. Després també ha fet teologia. És a dir, aquesta formació ajuda també, perquè forma part, vostè com explicava, d'aquesta fornada de capellans, per dir d'una manera, que tenen una visió i una missió diferent als històrics. Aquesta formació també li ajuda? Pot quedar curt en tant que visquem les coses d'una manera no associades. O sigui, jo sóc del parer que les diverses dimensions es van il·luminant i es van ajudant les unes a les altres. Jo puc estar vivint una realitat pastoral, però puc estar llegint un tipus d'autors que alimenten el meu pensament. O sigui, també aquest esperit crític amb un mateix, no? O sigui, no només llegir, no només ser els llocs o els autors que em donen la raó, sinó
amb l'estudi, amb l'experiència, amb la vida, també, Carles, deixa't qüestionar, ajudar a obrir la ment, no? A anar intuint. No? I llavors, veure, per mi és com un criteri, que hi hagi una harmonia en la pluralitat de dimensions que van acompanyant la meva vida. No? Per exemple, ara en l'Església estem en aquest moment del sínode. Com volem ser aquesta església d'aquest mil·lenni, no? I diem amb participació, amb comunió i amb missió. Però l'exercici és, vinga, no? Com això s'arrela aquí a la Llacuna, què vol dir això? No? Quan venim amb una història, però que n'hem de donar gràcies, perquè gràcies a aquesta història, gràcies a mossèn Joan i la seva manera de ser prevera, doncs tenim aquesta comunitat. No? Com aquestes llums de la participació, la comunió i la missió, com il·luminen el camí d'aquesta comunitat concreta aquí a la Llacuna. Llavors, l'estudi vol dir la lectura, la reflexió, escoltar altres experiències. Per això suposo també, Carles, que és en funció també de la sensibilitat individual que té cadascun, no? Perquè jo he tingut l'oportunitat d'assistir als seus oficis religiosos i fa esment explícit a les persones que han vingut d'altres terres, als migrants. I això no sempre et trobes en un ofici religiós que el mossèn faci una reflexió, fa reflexions generals d'altres tipus, però aquesta reflexió, posar l'accent en aquesta part de la ciutadania més vulnerable, va en funció de la sensibilitat del mossèn, del prevere, de la realitat que està vivint. La pregunta, Manolo, és: a Catalunya pot haver-hi un prevere que no convisqui amb vulnerables? Aquesta és la pregunta. Sí, ho dic perquè en aquesta pluralitat, en el presbiteri, entre els preveres hi ha de tota mena. Els capellans, gràcies a Déu, no som tots iguals, ni les persones creients. Però les coses de Déu no totes estan al mateix nivell. O sigui, els vulnerables són uns preferits de Déu, això és així. No? I per tant, si jo em considero i vull créixer com un home creient, un lloc on puc créixer com a persona creient és a prop de la vulnerabilitat. No? És, això em permet reconèixer la meva vulnerabilitat i reconèixer les altres. Per aplaudir-la, no, per transformar-la, per dignificar-la, no? Sempre amb aquest procés. No? Els preveres, com qualsevol persona creient, el lloc on vivim ens condiciona, no? Aquest Déu que s'encarna en un lloc concret, no? En una història. Doncs nosaltres, l'Església, el que es viu en aquell lloc concret ens ha de ressonar amb força, no? I per això també, doncs, l'Església són més lents, no? Perquè aquí què està passant en aquest lloc concret? Què ens demana l'Evangeli? Què hem de respondre? Jo m'atreveixo a respondre això? No, és prudent, m'espero, ho compartim, això requereix un procés, però indubtablement hi ha com un ordre, hi ha com unes actituds que sí que haurien de ser compartides entre les persones creients i entre els preveres, sí, sí. I un preveure rural, en aquest cas, com contempla, com veu aquestes notícies protagonitzades per l'Església Catòlica? Darrerament, el Defensor del Pueblo ha lliurat un informe on s'estima l'existència de 400.000 casos de pederàstia a l'Església Catòlica a Espanya. Una primera, una repugnància, o sigui, tota la condemna a aquests fets, tot allò que signifiqui mal testimoni per part dels preveres, no? I en aquest cas encara molt més agreujat, perquè és un mal testimoni que vulnera la dignitat d'aquell altre que és germà meu, no? Que és un ésser, i per tant tota la condemna. Després, com dit això, hem d'estar atents a si hi ha casos aquí a prop meu, no? Per acollir, per reparar, tant a la víctima com a la persona que ha fet aquest mal. Hem de poder acollir a aquell germà prevere, en aquest cas, que pel motiu que sigui, doncs ha fet mal. No? Hem de poder-lo acollir, hem de guarir-lo, com també ho hem de fer amb les víctimes. Eh? No podem mirar cap a un altre cantó. I hem de posar mitjans perquè això no torni a succeir. I l'Església Catòlica ho està fent, això? O sigui, això que deia vostè, sí, de mitjans? Jo dono fe que en el bisbat de Sant Feliu de Llobregat això s'està fent, les dues coses. Està atent a les víctimes
i també posar els mitjans perquè això no succeeixi. Jo això dono fe que això és així. Llavors, clar, la notícia, no? El titular parla d'una notícia. Jo animaria, en aquest cas hi ha molts altres, a no quedar-nos amb el titular i anar a la notícia, no? O sigui, hi ha uns abusos, hi ha una dimensió de la persona que no és respectada en l'església, fora de l'església. Anem a afrontar aquesta notícia, no? Però que no ens quedéssim només amb el titular, no? No, vinga, anem a treballar això, no? I anem a veure què estan passant a les nostres esglésies, no? A les comunitats, però també en aquests altres cercles comunitaris, no? Les famílies, els llocs de treball, no? Però en el cas de l'església, condemna total, acollida de les víctimes, reparació del mal que s'ha fet. La societat està canviant permanentment. L'Església també està canviant. Són diferents velocitats. La societat va per la P7 i l'Església va per la carretera. Sí, jo en aquests anys una cosa a la que m'he rendit és a la velocitat de l'Església. O sigui, l'Església en el seu cos... tant l'Església màxima institució, el bisbat de Sant Feliu de Llobregat és més lent que qualsevol, però també la parròquia de la Llacuna és més lenta que qualsevol altre moviment, no? El que em qüestiona és si jo penso que hi ha fets, esdeveniments, que sí que hauríem de ser més ràpids en la resposta, sobretot aquells fets on la dignitat de la persona queda vulnerada. Hauríem de tenir mecanismes d'interpretar aquell signe del temps i de respondre d'una manera molt més ràpida. Quan la prudència no ens pot fer estirar una resposta on qui queda malmés és una persona. Això... De quins casos estem parlant? Similar, per algun exemple? Sí, per exemple, tots els temes d'accés a l'habitatge, tots els temes dels migrants, tots els temes de salut pública, d'escola pública, d'universalització dels drets. Amb això l'Església hem de ser molt més ràpids en la denúncia, en la defensa, en la construcció, no?, d'una societat aportant des del que podem. Tampoc no podem anar assenyalant però i no fer res. No. Llavors també involucrar-nos, no? Amb això hem de ser molt més rap. No podem excusar-nos en és que necessitem estudiar-ho més. Hem de trobar nosaltres internament, i ja dic que en aquests nivells, parròquia de Santa Maria de la Llacuna, bisbat de Sant Feliu de Llobregat, hem de trobar els mecanismes per poder respondre més ràpidament a fets d'aquests. El papa Francesc està fent el que tocava? Està fent el que havia fet ell, el papa Benet també. El papa Francesc no el tindríem si no hi hagués hagut abans un papa Benet, i el papa Francesc jo penso que està fent el que s'hauria de fer, sí. Parlàvem abans que al setembre del 1997 vostè ingressa al seminari. Mm-hmm. Poc o res a veure té la societat del 97 amb la d'ara. Ara tornaria al seminari? El que em qüestiona més és si jo tornaria a la parròquia. Clar, tota aquesta història comença amb una família, però també que jo hi ha un dia que vaig a una parròquia amb unes manies i un xaval de 14 anys i a mi allà se m'acull i se m'ajuda a fer camí. A mi i a molts altres. No? Llavors, jo el primer dubte és com és que els joves, no? Aquests xavals de 14 anys que estan construint la seva vida, com és que en la parròquia i en lo religiós no veuen un element que pot ajudar a construir la seva vida amb sentit? Aquest és l'interrogant per mi. Per això és bastant general, perquè sí. Si ens aturem aquí a la Llacuna, pensa qualsevol ofici i et trobes majoritàriament dones d'una edat bastant avançada, pocs homes i joves. Cap. Sí, això és un motiu de preocupació? Sí, jo sóc el més jove de les celebracions. Sí, jo tinc 48, ara acabats de fer, i jo sóc el més jove, amb diferència. Li preocupa això? No és un fet només de la Llacuna? Perquè què és el que fa que la gent jove no s'acosti? No? Perquè sí, és cert que la gent jove està vivint de les etapes més complicades de la vida. No sé si la religió li està ajudant o li pot servir per superar dificultats. A mi això, Manolo, per mi això és una preocupació. Com és que aquesta dimensió que hi ha en tu, no? Adolescent, jove de 14 anys, que és l'espiritualitat, la interioritat, com és que no deixes
que aquesta dimensió teva en aquell moment agafi protagonisme i t'ajudi a endreçar, a posar en ordre, en sentit, totes les teves altres dimensions. Per mi aquesta és la pregunta. I llavors, intueixo que jo ara, probablement, jo ara no aniria a la parròquia i, per tant, jo ara no entraria al seminari, jo penso. I potser seria de les persones que amb més edat, no? Ara ens anem trobant que gent més adulta d'edat, gent que ha sumat més anys, que s'han trencat i llavors en aquest trencament, en la recerca de sentit de la pròpia vida, allà sí que hi ha una oportunitat per dir, escolta'm, però és que aquí dins hi ha alguna cosa, no? Llavors, que siguem aquesta església, aquestes parròquies, aquests preveres, que ajudem a fer camí, no? A mostrar, ajudar a que l'espiritualitat, la interioritat, pot ajudar al conjunt de la teva vida. Llavors, curiosament, jo durant molts anys he estat el prevere més jove del meu bisbat, no? Costava que s'ordenessin gent més gran que jo, no? No, perquè la gent semblaria que humanament els processos de maduració són amb persones que tenen més anys. Aquesta cosa de que l'adolescència, la joventut, no és tan clar un procés de maduració. Clar, aquesta experiència que jo tinc amb 17 anys d'estudiar al matí i a la tarda anar a treballar, això avui en dia és com a molt, molt, molt impossible. No? Jo abans, quan tu em preguntaves per la feina, jo diria, per mi allò va ser un procés de maduració humà, no? I de responsabilitat. Els nostres joves, excel·lents, però de veritat que una persona amb 16 anys, amb 17 anys avui en dia té les eines per poder madurar com ho havíem fet nosaltres? Ho dic perquè és aquest canvi també de la societat, no? Llavors, escolteu, acceptem que si la societat ha canviat, l'Església també. El que hauríem de fer és que l'Església no canviés en allò que és fonamental de l'Església, o sigui, allò comunitari, allò de donar protagonisme a l'acció de Déu, el tenir cura dels vulnerables, l'intentar construir un món millor, o sigui, aquests elements que canviï la societat, que canviï l'Església, però els hauríem de reconèixer sempre en l'Església, això. Escolti, la Llacuna, que és una població que té tres recintes de culte, la parròquia de Santa Maria, l'església de Sant Josep de Rofes, l'església de Sant Pere de Vilademaller i l'ermita de Sant Antoni Abat a les Viladas. Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Respon, sí, sí, a aquest moment històric i llavors ara aquest exercici de en cadascun d'aquests edificis poder identificar, no, la comunitat que allò se sent com a casa seva, no? I també identificar aquelles persones que aquí a edifici els hi diu alguna cosa, no? I el remou i per nosaltres, per la parròquia, aquests quatre edificis han de ser una oportunitat per arribar a persones, no? Clar que la parròquia ha de tenir cura de l'església del castell de Vilademàger. Ah, però és que només es fa una cosa un cop a l'any a la plec. Sí, sí, però és que aquella plec és superimportant perquè ens permet entrar en contacte amb un tipus de persones. Però és un dia que l'església s'obre, que vostè si vol pot entrar, que potser recorda. Ens poden semblar petites coses, però la qüestió és no tancar-nos, no replegar-nos, sinó també rendir-nos i acceptar, doncs mira, sí, doncs que aquell dia de la plec hi ha un tipus de gent que decideixen entrar, encendre una espelma, doncs escolta'm, doncs ja està, tu què has de dir d'això, Carles? Has de facilitar-ho i ja està, no? Doncs aquí, a les Vilates que hem fet aquesta opció més cultural, la cultura que no és estimada per Déu, doncs quin problema hi ha que l'Església aporti un edifici per estirar de la cultura, de la cura del territori, doncs endavant, no? No, aquí a Rofes, doncs és veritat, celebrem dues eucaristies a l'any, però jo ara avui, quan acabem aquesta entrevista, jo marxo a Rofes a celebrar l'eucaristia per un difunt, no? Una família que té arrels a Rofes. Escolta, en aquest moment que és difícil per nosaltres, voldríem celebrar-ho aquí. Doncs a nosaltres ens toca ser servidors
d'aquestes realitats, no? No. Estem aquí a la parròquia de Santa Maria, que és el nom formal, amb aquesta acústica que ens acompanya, eh? Estem precisament, Carles, sent davant de quin és el lloc de l'església aquest? Sí, jo t'he proposat, Manolo, poder fer aquesta conversa davant del baptisteri, eh? Aquí just a l'entrada de l'església, entrant a la dreta, que també amb aquesta il·luminació nova de l'església també hem pogut il·luminar aquest espai. I a mi el baptisteri, pel que significa d'origen, de primer, no? De lloc significatiu on un diu jo vull ser creient, no? Jo afronto doncs, viure la vida com a persona creient, doncs a mi els baptisteris reconeixo que són espais que m'agraden i per això t'he fet la proposta de poder fer la conversa aquí davant. L'església de Santa Maria que està en procés de remodelació, d'adequació, no? El primer de tot que voldríem fer és l'accés a aquesta qüestió de poder fer una rampa entrant per la rectoria, perquè és el lloc on ens ha semblat que era més factible, eh? I la idea seria poder entrar per la rectoria amb una rampa i llavors una altra petita rampa per alliberar-nos d'aquest graó que hi ha entre la capella del Santíssim i l'església, no? Això seria la primera acció. Junt amb això faríem el terra, pel canvi de temperatura, se'ns diuen, s'ha aixecat el terra i per tant això també arreglar-ho. Fixeu-vos que són també vulnerabilitats, l'edat, la mobilitat, doncs vinga, anem a fer que aquestes persones també puguin estar en aquest lloc que és casa seva. I després el tercer seria la megafonia, també ara hem fet una solució temporal amb un equip de so, però l'altre element seria la megafonia. I són accions materials que ens han de permetre fer el que volem ser, que és un edifici al servei d'un poble, no? Amb la dimensió religiosa, però moltes altres. Però si volem ser un edifici, una església que està al servei, necessitem també complir algunes coses. I la missa de pastors en llatí. La missa de pastors en llatí, això és fantàstic, no? Clar, això és un tresor cultural. Altres parròquies fan sacrificis perquè entenem en el conjunt que hem de fer tot el possible per mantenir aquesta missa de pastors, no? Pel que significa això, no? De tresor cultural que nosaltres tenim aquí. I llavors, quan jo he de pactar els horaris de les celebracions amb altres comunitats, que jo també tinc l'encàrrec, jo he de poder anar a celebrar la missa de pastors. Això no la podem perdre. S'ha de mantenir, no? Insisteixo, són aquests tresors que parlen d'una religiositat, no? D'una manera de ser les coses divertides, no? Clar, aquesta missa estava més que prohibida i sembla ser que per la dificultat de les comunicacions això estava prohibidíssim i jo que es continua fent i és versemblant, no? Perquè no s'havien assabentat de la prohibició, no? I per ells era el més normal, doncs vinga, som-hi, no? Perquè ens permet celebrar la fe, ens permet cuidar de la cultura, ens permet conèixer la història. No? Jo tot això ho trobo fantàstic. No? A veure si vostè que té més història que jo vinculada al poble. Perquè a mi em va dir, quan vaig arribar aquí al setembre de l'any 21, que si passes tres hiverns aquí a la Llacuna ja et pots considerar llacunenc. Des de la seva experiència... Penso que deu ser... perquè l'hivern, que és més dur aquí que en altres llocs del nostre voltant, clar, condiciona. Aquí a la Llacuna es nota molt la diferència entre l'hivern i l'estiu. No? És una fisonomia, és un poble i una parròquia que canvia. No? Però sí, estic totalment d'acord amb aquesta afirmació que has fet. El millor que té la Llacuna? Jo m'agraden molt els seus paisatges. A mi m'agrada... algun dia, si puc, aparco el cotxe i camino una estona per aquí al voltant o allà en aquelles pedres que anava a les Vilates, no? I pots anar canviant de paret on arrepenjar-te i la mirada, sí. Acabem precisament aquesta tanda de converses de l'any 23 i ho fem precisament amb el nostre convidat, amb el Carles Muñiz, quan comença un calendari, uns dies nadalencs, on la religió està present, està marxant per la finestra, el que entren són els anuncis. Això com es contempla des de l'Església, Carles? Clar, històricament, els cristians vam cristianitzar unes festes que eren paganes i d'hivern, i per tant nosaltres hem cristianitzat unes festes que eren paganes. Jesús no va néixer el 25 de desembre. Nosaltres sabem que Déu es va encarnar, que Déu va néixer
i vam agafar una festa pagana, el solstici d'hivern, aquell dia on la nit té més hores respecte al sol, i diem, neix aquell que serà la llum del món. Vale. I ara ens toca, sobretot aquí a Occident, doncs jo tinc la sensació que s'està paganitzant, no?, unes festes cristianes. Bueno, doncs fins aquí, no ens posem nerviosos. Segon punt, són unes festes amb molta presència. Llavors, jo personalment ho visc perquè siguin una oportunitat. O sigui, per mi, fins i tot, les trobades amb la família, les celebracions a l'església, totes les expressions culturals que tenim al nostre calendari al voltant d'aquests dies, que sigui una oportunitat, anem a fer aquest moviment, no?, per escoltar-nos què hi ha dins nostre i per anar cap a fora, no? Anem a veure, no? Aquests savis d'Orient van veure una cosa externa, sembla ser que una estrella, i es van posar en moviment, no? Doncs anem a fer això, no? Anem a veure aquests elements externs que ens ho dona una cultura, nosaltres vivim a Catalunya, vivim a la Llacuna, no? Aquests elements culturals que ens acompanyen, anem a posar-nos en moviment, no? Anem a donar sentit, no? Anem a preguntar-nos com són les sobretaules dels nostres àpats de dinar. Anem a preguntar-nos com són els nostres àpats de dinar, no?, de Nadal. Anem a preguntar-nos com ens apropem a les diverses expressions. Anem a preguntar-nos també com són les nostres celebracions religioses. Ens ajuden a sortir a l'encontre de l'altre. O sigui, jo voldria que em guanyés l'oportunitat, no? Estem en un lloc concret, aquesta cultura que va canviant. També l'Església tenim una part de responsabilitat, perquè vol dir que ho hem fet malament, però escolta'm, acollim això, no?, i mirem com totes aquestes expressions que tenim aquests dies, no?, doncs com ens ajuden a sortir a l'encontre de l'altre des del que cadascú de nosaltres som. Hem començat la conversa parlant precisament del Carles Muñiz, que està per Vilanova amb els amics, quan s'acosta, fa la comunió, fa la confirmació i tot això, i té un procés d'acostament a l'Església. Però clar, fins que arriba al seminari hi ha una vida més convencional, i arriben i sona la música, i al Carles, com a la resta dels convidats, li han demanat una proposta musical, i ell estava fent càbales i al final ha triat la peça de Los Hombres G, Devuelve mi chica, que popularment és coneguda com Sufre Mamón. Estava pensant, aquesta cançó, que estava mirant la lletra, estoy llorando en mi habitación, todo se nubla a mi alrededor, ella se fue con un niño pijo, tiene un Ford Fiesta blanco y un jersey amarillo. No li preguntaré al Carles si aquesta història, si aquesta cançó representa algun moment que va viure amb el seu... Amb la seva vida abans del seminari, però... d'aquesta música, d'aquestes qüestions que formen part de la història, sí, personal, sí. No? Sí, sí. És una cançó que recull la meva generació, o almenys l'entorn on jo estava, no?, d'adolescents i joves, no?, la relació amb les noies, o la relació de parelles, no?, entre nosaltres. Coses. I com una cançó que la recordo amb simpatia, amb alegria, no?, bueno, perquè recordo amb molta alegria i molta simpatia, pues, la meva adolescència i la meva joventut, no? Doncs Los Hombres G, amb aquesta història de la xica. Carles Muñiz, li agraeixo especialment que hagi tingut l'amabilitat d'obrir l'església per compartir aquesta estona. Enhorabona per la feina, per aquesta sensibilitat. Fins la propera. Gràcies, Manolo. Parlant de la vida amb Manolo Garrido.